El Pla de l'Estany està en una posició estable pel que fa a la pandèmia. Així ho ha explicat el president del Consell Comarcal, Francesc Castanyer, després de la trobada entre els alcaldes de la comarca i el delegat del govern de Girona a principis de setmana. Catalunya es troba en una situació crítica, sobretot Barcelona, Lleida, Figueres i Vilafant, tot i que algunes zones ja s'està controlant la situació i l'alerta comença a baixar. Al Pla de l'Estany, de moment, la situació no és crítica ni es preveuen restriccions a curt termini. Tot i això, el president de l'ENS recorda la importància de seguir sent responsables, portar mascaretes sempre que sigui necessari, rentar-se freqüentment les mans, mantenir les distàncies i també evitar les aglomeracions per mantenir així la situació. Actualment doncs, estem en una situació encara de positiu, o de més ben dit que encara no hi ha perill, no? O que no s'han de prendre més mesures de les habituals en temes de restriccions. D'acord? Per què dic això? Perquè sí que sobretot, i penso que això és un missatge que va quedar molt palès i que l'hem d'anar reforçant, que dins de totes les nostres possibilitats hem de mirar d'aplicar aquest sentit comú. Francesc Castanyer explica que un dels col·lectius que més preocupen el conjunt de Catalunya i de l'Estat és el dels joves, que sovint són asimptomàtics i poden anar escampant el virus sense saber-ho. És per això que fa una crida a la responsabilitat i recorda que la Generalitat ja ha prohibit fer botellons per evitar que es creïn aquests grups grans de gent. És molt important que tots plegats en siguem conscients i sobretot això, no? Perquè què ens hem trobat també, no tant aquí a la comarca però sí a nivell de província, doncs que hi ha hagut llocs que s'han fet activitats, s'han fet festes i llavors s'ha doncs, organitzat un botelló en paral·lel o el que sigui. Clar, tot això són focus importants d'infecció i sembla que no, però un rebrot d'aquests pot fer doncs, que una comarca com el Pla de l'Estany doncs, haguem d'entrar amb restriccions. Per tant, siguem molt curosos perquè el que pot ser que fem nosaltres no pot ser que no només ens afecti a nosaltres, sinó que també afecti els nostres veïns. El president del Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha explicat que, segons les directrius que els han donat des de la Generalitat, parlen de que s'haurà de conviure amb aquesta situació durant almenys 2 anys. També explica que s'ha demanat que es repensin totes les activitats públiques previstes per tal de limitar les aglomeracions de persones.